en La Rioja. Però que anem a parlar del pressupost, dels personatges famosos, l'excursió senyera, monuments, roba típica, festes típiques, balls típics, la localització, el turisme i moltes curiositats. Espera't un moment, anem a tornar a començar. Entonces, quan parles, parla acabant. Perquè si parles per darrere, no se va escoltar. Ara anirà. Entonces, si parles per darrere, no se va escoltar. ¿Vale? Tu sempre parles va acabant. I si parles tan ràpid, tampoc. ¿Vale? Hola, soy Luis y muy voy a presentar La Rioja. Però que anem a parlar? Avui anem a parlar del pressupost, la gastronomia, els personatges famosos, l'escut i la senyera, els monuments, la roba típica, les festes típiques i balls típics, la localització, turisme i curiositats. El viatge en cotxe costa 70 euros. El viatge en tren costa 43 i l'autobús costa 21. El pressupost de l'escola. El nou hotel en el centre de Logroño, que és la capital de La Rioja, costa uns 60 euros, als xics 30 euros la nit, cada dia. En l'hotel més allotjat de la ciutat, 30 els adults i 15 xiquets. El menjar, dinar i sopar en un restaurant en el centre de Logroño, els costa als adults 25 euros i als xiquets els costa 12 euros el menú. I en un restaurant normal el costa menys, 15 euros als adults i 7,50 els xiquets el menú. El turisme, l'entrada al monument de Yuso, que el veurem ara després, els costa 2 euros els xiquets, els adults i els xiquets 5 euros. I a l'entrada al Museu del Raïm ens costa 9 euros els adults i els xiquets ens costa 4 euros. La gastronomia, el vi és molt típic i com és un país que, una comunitat autònoma que fa molta calor, poden ser menjars de calent. Fa molt de fred, són els mengem calent, molt de calent. Tenen les terrasses molt típiques, tenen moltes coses, peix, carn, la crellissa de Riojana, el raïm també és molt famós i el formatge també. Del raïm. I són servir. Trauen el vi. Els caragols amb tomaca són també prou coneguts a La Rioja i els puerros riojanos, que són pareguts als espàrrecs blancs. No coneixia això. Personatges famosos, els polítics, els actors i l'actriz, i així va ser més. Este és un guitarrista prou conegut i altres actors. Així tenim l'escut, i la bandera, que du l'escut incrustat de la bandera. Esta cosa la vaig posar en el compte? Sí. Ai, me vaig equivocar, tu. Este és com dia el monasteri de Lluç. Sí, és molt famós i forma part del patrimoni documental des de 1950. Esta és una bodega superfamosa allí i la catedral de Santo Domingo, que està en plena ciutat de Logroño. Molt bé. Esta és una casa modernista que hi ha en la muntanya, que diu casa modernista, i està prou xula, i està en la catedral, que també ahí és molt famosa. Sembla el museu este del Guggenheim, i la catedral. Molt bé. Hi ha la vestimenta, que és el color riojano y guaso, que és un traje, i he posat així xico i xica perquè vegeu la diferència. Molt bé. I ahí també. Molt bé. Les festes típiques, la Setmana Santa és molt coneguda i la Fira del Bou. I este home és un retallador que fa com torejar el bou per amunt. És com torejar el bou però sense fer-li mal a l'animal. Que fas retallar només. Sant Mateu, que és una festa que
posen en plena la ciutat com un barril gran, posen raïm, com si veu, i entren i matxaquen, i allà fan el pi com el feien antes. I així el carnaval, que també hi se'n tocant. Quan matxaquen el raïm, ahir no hi és vi encara, Clar. Ahir Passa un procés. un suc de raïm, després del mosto i després ja. I així tenim els carnavals que sí que van vestits, van disfressats i també al final van vestits Jo he tots vist igual. la so dels tambors. És molt típic. La Jota és molt famosa, molt coneguda allí. Jo que Jota n'hi ha per arreu d'Espanya. N'hi ha Jota riojana en Madrid i nosaltres Jota en València també hi ha. Jota n'hi ha per tot arreu. Les sevillanes allí també són prou conegudes i el ball de sala allí és superfamós. Molt bé. La localització. La Rioja localitza el nord d'Espanya, ¿vale? I té una extensió de terreny de 5.045 quilòmetres quadrats i té 315.807 habitants en 2020. I així tenim el mapa on es localitza i així la forma que té el terreny que ocupa la Rioja. Molt bé. Doncs jo, Logroño estaria en un extrem de la Rioja. Calahorra. No me sonen els pobles, estan tan lluny que me falta viatjar a mi. El turisme. És que ahir, com hi ha tots els llocs de visitats, hem fet com una ruta i així tenim tots els monuments i Molt bé, que podem localitzar i podem anar. Vegeu com es nota una capital, com enerven totes les carreteres principals mirant sempre cap a les capitals. Tu veus qualsevol mapa igualet i sempre és igual, sempre les carreteres enerven cap a les ciutats més importants o capitals. Està xula, ja saps el que tens que anar a visitar. I així també tenim els punts més alts. Molt bé. Així. Molt bé. Les curiositats. En la Rioja hi ha moltíssimes curiositats i és la comunitat autònoma més menuda d'Espanya, la tercera de la Unió Europea i la 10ª de comunitat autònoma del món. És la 10ª més primitiva del món. I la primera d'Espanya, la més menuda, i la tercera d'Europa. Molt bé. Gràcies per l'atenció. Molt bé. Busca el vídeo. Sí que he grabat. Sí que està gravant, crec.